El tren elèctric ja circula. Avui ha arribat per primera vegada a Inca. Havia sortit mitja hora abans de l'estació intermodal de Palma. El trajecte s'escurça, per tant, en 5 minuts. Ha estat la prova dels nous convois que podrien començar a circular de manera oficial a l'estiu. Els vagons, però, no són l'única novetat. Avui han pogut entrar també a la sala de simulació, on els maquinistes podran perfeccionar la seva conducció. Més de 300 persones han fet feina de nit per poder electrificar la xarxa entre l'estació intermodal de Palma i Inca. Avui, 9 mesos després, el tren elèctric fa el primer viatge oficial de prova. S'han comprat 13 unitats com aquesta i ja tenen data per començar a circular amb passatgers. Era una reivindicació de fa molta estona, doncs que crec que se comença a complir, sense presses electorals ni molt manco, és a dir, això el que estem fent ara mateix és just un viatge de prova i que aviat se podrà, jo crec que per l'estiu ja podrien estar en marxa les primeres unitats ja en funcionament. Només un de cada 3 trens que surti de Palma, però, serà elèctric. Els de dièsel continuaran funcionant fins a Sa Pobla i Manacor. Així i tot, la Conselleria de Mobilitat espera que es deixin d'emetre 3.000 tones de CO2 a l'any. Una altra de les novetats de serveis ferroviaris són aquests simuladors de conducció de trens. Els utilitzaran tant els maquinistes veterans per reciclar-se com els nous que entrin una vegada acabi el procés d'oposició. Segons SFM, les pràctiques amb aquest aparell permetran reduir els incidents damunt la via. Però s'ha fet aquesta inversió per intentar que, primer, que els maquinistes coneixin de pe a pa totes les característiques de la línia, tota la possibilitat que hi ha en quant a senyals, creuaments i canvis d'agulla, i també en quant a incidències, en quant a averies en el material, que sàpiguen quan hi hagi una averia com arreglar-la, si és possible arreglar-la, clar. A l'estació intermodal de Palma ja es poden veure les noves unitats de tren elèctric i les del tren tram, que unirà Manacor amb Artà.